Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Hola, bona tarda. Seguim aquí per quart dia amb Girona a la Fira de Girona i som aquí amb Clàudia Pugeu de Probrava Group. Què tal, Clàudia? Molt bé, una mica nerviosa però bé. No, clar que sí. Explica'ns una mica què és exactament Probrava. Doncs Probrava Group és una empresa familiar, té 30 anys de trajectòria i de fet va començar el meu pare, en Marc Pugeu, a l'any 1997 de mecànic. Estava a l'Escala i reparava vaixells i com que li agradava molt el sector i tal, va començar a créixer, va decidir traslladar-se a Castelló d'Empúries, que de fet continuem a Castelló d'Empúries, i a poc va anar agafant la representació de diverses marques fins a dia d'avui que podem dir que representem astillers d'un prestigi elevat i diversos amb els quals podem oferir als clients qualsevol tipus de producte. Molt bé. Quins productes o serveis creus que generen més demanda? Jo crec que tots els productes tenen la seva demanda. Al final, com he comentat, nosaltres intentem acompanyar el client en totes les etapes. Tenim tant producte d'iniciació com intermig, com ja podem parlar de megaiots, que valen molts de diners, i després també intentem oferir un servei integral al client. Tenim tapisseria, treballem en fibra de vidre, fem manteniments, invernatges, tenim servei 24 hores, perquè el client entenem que és un hobby d'un cost elevat, llavors a més es pot disfrutar uns certs mesos de l'any, doncs aquests mesos almenys que el client els disfruti com es mereix i nosaltres ens ocupem de la resta. Ells només de disfrutar, que per això és el que han de fer. Molt bé. Treballeu amb marques internacionals. Sí. Com trieu aquestes marques i quins criteris tècnics feu servir? Al final crec que nosaltres intentem escollir marques que siguin de bona qualitat, tant en materials com en motoritzacions i tot, perquè al final el client realment estigui content. Si aquell client queda content, sempre anirà creixent, poder no creixent en eslora de barcos, però d'aquí uns anys el canviarà i intentem sempre això una mica. Per exemple, tenim Sea-Line, que és un producte alemany, és un producte molt robust, amb una qualitat dels materials molt bona. Després també treballem amb Absolute Yachts, que és una marca italiana que té moltíssim disseny, a més també la qualitat està superbé i és un producte premium. Llavors, una mica mirem el conjunt de tot, que sigui un bon producte per poder oferir als nostres clients i que quedin contents. Clàudia, què diferencia el vostre model respecte a altres empreses nàutiques? Jo crec que, sincerament, potser em repeteixo una mica, però nosaltres ens focalitzem moltíssim en el client i la nostra primera intenció és que estiguin contents. Llavors, sempre estem a disposició del client, sigui el dia que sigui, a l'hora que sigui, buscar el millor producte, oferir el millor servei i estar sempre al costat d'ells. Molt bé. Com arribeu al client internacional? La veritat és que primer que assistim a molts salons nàutics internacionals com pot ser Düsseldorf, que és el gener, a Canes, anem a Palma de Mallorca també, el de Barcelona. Després, a part, també invertim molts de diners a internet. Hi ha portals nàutics que et generen això, et generen leads, que després nosaltres podem treballar i mirar de treure alguna venda. I heu detectat canvis en la tipologia de compradors en els últims anys? No canvi en la tipologia de compradors, sinó sí en la manera en què a dia d'avui compren. És a dir, abans potser
En un saló nàutic era més fàcil tancar una venda, no? Et venia el client, feies la visita, potser et venia el primer o segon dia, i abans de que el saló s'acabés, doncs potser t'acabaven firmant la venda. No? Ara sembla que és una decisió molt més reflexiva, que es prenen el seu temps per pensar, no? I potser no et tanquen la venda en el saló nàutic, però bueno, si tu fas una mica de seguiment post-saló nàutic, sí que acabes tancant alguna venda. Llavors, teniu presència aquí a la Fira de Mostres aquests dies? Sí. Amb quin objectiu? Com us està anant? Explica'ns una mica. La veritat és que nosaltres havíem vingut a la Fira de Mostres altres anys com a visitants i sempre hem vist que hi havia molt de públic. Al final és una fira on tu vens i pots veure molts tipus de coses i vam pensar que seria una bona idea o una bona oportunitat poder venir tant per acostar-nos una mica al públic gironí, perquè també naveguen per la Costa Brava, Platja d'Aro, Palamós, Sant Feliu, tant per donar-nos a conèixer una mica d'imatge i així. És un conjunt de tot, no? Donar-nos a conèixer i acostar-nos una mica més a aquest públic que a vegades la gent li costa venir fins a Castelló d'Empúries a veure'ns, doncs anem nosaltres fins allà i així parles amb la gent que ens visita i crees una mica més de relació amb públic diferent que potser no vindrà a un saló nàutic, però potser sí que té un cert interès en el producte. I està anant bé? Esteu tenint bona rebuda? La veritat és que sí. El no haver vingut mai com a expositors tampoc teníem una idea clara del que passaria, però ens està sorprenent bastant perquè hem fet alguna visita interessant, clients que han aprofitat, no? Ai, ara hi ha barcos a la Fira de Mostres de Girona, anem a veure. Doncs mira, jo tinc un barco a l'Escala, estic mirant de canviar-lo. Doncs sempre està bé mantenir converses amb la gent i relacionar-nos i de tot se'n treu alguna cosa. Si no és una venda o una venda immediata, potser d'aquí uns anys, doncs mira, penso-te amb aquella gent de Prou Brava que està a la Fira de Mostres i ens visita, no se sap mai. Molt bé. Clàudia, et faré la pregunta final que faig a tots els nostres convidats. Estrenem aquest podcast del Girona i la idea és una mica remoure les aigües, una mica parlar d'allò que no es pot acabar de parlar sobre el paper. Llavors, quins temes t'agradaria que remoguéssim primer? Jo crec que estaria bé potenciar la presència de dones en sectors potser que no és usual que hi hagi una dona. Jo, per exemple, en el meu cas m'he trobat moltes vegades, jo soc patrona, i la gent quan veu, per exemple, una noia, i més siguent jove, al volant als mandos d'un barco que et dona eslora important, és com que desquadra una miqueta, o en un sector així com més mecànic, perquè clar, com que oferim mecànica i tot, a la gent és com que li desencaixa una mica, o costa, o no és usual veure-ho, i estaria bé donar visibilitat a aquestes dones que estan en càrrecs diferents, o potser que no és usual veure-hi una dona. I som completament vàlides i perfectes per ser-hi. Clar que sí. Moltes gràcies, Clàudia, per venir amb nosaltres avui i que acabi d'anar superbé la fira. Moltes gràcies igualment.